A continuació, escoltaràs un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat, disponible al web rctgn.cat, a l'APP de Ràdio Ciutat de Tarragona i els principals distribuïdors de podcast. Benvinguts a la segona edició del podcast Converses amb Jove Cambra. Soc Paula Sánchez, vicepresidenta de la JCI Tarragona, i en aquest nou episodi parlarem sobre l'emprenedoria amb la col·laboració de la jove emprenedora Lucía Terribas, propietària del local Zas Ceràmics a Salou i, com no, de la mà de la nostra júnior i Bonsentís. Bona tarda, Paula. Mira, ara que dius això d'emprenedoria, justament avui he vist pel carrer xiquetes i xiquets que venien estos tiquets que es venen per Nadal. I m'ha vingut a la ment un flashback de quan també em vaig veure en esta situació anys atrás, per aquestes dates, quan anava a l'institut, per pagar el viatge de fi de curs, i després se sortejava una panera per als que havien comprat estos tíquets. Suposo que tu també ho vas tindre que fer, no? Doncs ara que ho dius, sí, i moltes, eh? O sigui, jo vaig arribar a aprendre a fer de diferents tipus de pulseres, per exemple, no? Fins i tot amb... Bueno, no sé com se diu, però la llauna, allò que per obrir-la, pues amb això, sí que imagina't. I la veritat que era com si fos un negoci, o sigui, algo tan simple es va convertir, no, en una manera de recaptar diners. A més, he de dir que les meves companyes de classe també me'n compraven, i no només, o sigui, era família, coneguts de mons pares, o sigui, ojo al nivell, eh? I això només a la primària. Emprendedores des de petites podríem dir que érem. Però imagina't que fer pulseres hagués anat més enllà, que haguéssim continuat fins al punt d'haver acabat sent artesanes. Poca broma, eh? Sí, sí, jo de vegades ho penso i, no?, què hagués passat? Perquè per a mi era com una espècie de hobby que m'encantava. A més, sempre he estat molt lligada amb el món de l'art i les manualitats, però, no?, sembla que a medida que van passant els anys i et vas fent més gran, no?, entre cometes, com que aquest tipus d'activitats les vas deixant. No, i si tu pares de reflexionar, si tot té a veure amb la idea imposada de que les pràctiques artístiques, no, com que no serveixen o no són una, o sigui, no és una cosa amb la que t'has de guanyar la vida. Exacte, a mi per exemple, sempre m'ha agradat dibuixar i se'm donava bastant bé, i hi havia moltes persones que me diuen que per què no em dedicaven a això. Però no ho sé, suposo que al ser per a mi un hobby i no sabia que havia persones que dibuixaven molt millor i se dedicaven professionalment a això. Mai vaig pensar que podria ser una sortida per a mi. I ara ja fa molt temps que no dibuixo i sé que si em posés no se'm donaria tan bé. És trist tindre aquesta mentalitat de que hi ha carreres que són la bona opció, però d'altres que no, per poder no poder subsistir gràcies a la teva creativitat. La Lucía Terribas, respecte a aquest tema, dona rellevància al fet de seguir els teus somnis, d'arriscar-se perquè saps que et fa feliç, que això és el que hauríem de fer tots al final. Jo sempre ho deia, tinc por de perseguir l'art per acabar treballant alguna cosa que no m'agradi, però ma mare, sort de la meva mare, que em va dir si no fas alguna cosa relacionada amb l'art, jo no estaré contenta perquè sé que és això el que et fa feliç. Llavors, doncs, és molt important el perseguir els teus somnis i ser fidel a tu mateixa. Totalment d'acord. A més, em quedo, no, amb la frase aquesta de ser fidel a tu mateixa, perquè crec que aquesta és la clau a la vida. O sigui, avui dia suficient hi tenim, no, amb unes jornades laborals que, bueno, fan pena i no parlem-ne dels salaris. Llavors, amb aquest panorama, tot i que sigui complicat, no sé, potser valdria la pena, no, apostar pel que t'agrada i, tot i que jo no et proporcioni una gran vida, almenys estaries satisfet amb tu mateix, saps? I no tindres aquest remordiment de oh, què hagués passat, no? Què hagués estat de mi? Totalment. Tot i que a vegades les coses no surten com voldries, l'important és que conservis les teves habilitats i capacitats, ja que són la teva identitat. Per molt que pugui semblar utòpic, hi ha persones que finalment s'acaben guanyant la vida amb el que se les dona bé i els agrada. La Lucía és un bon exemple amb el seu negoci Zas Ceràmics, el qual funciona i va lligat a l'art. I, per exemple, o sigui, la gent que no té massa idea d'emprenedoria, no, i que vulgui introduir-se en aquest món, o sigui, com es comença? Quines pautes ha de seguir?
Doncs Té Ribas, en aquest cas, ens explica que ella va començar a planejar el seu negoci pel seu compte i que prèviament havia estat investigant si aquest tipus de locals creaven atenció entre la població. Quan vas al banc et demanen un estudi, no? Doncs vaig fer-ho tot per la meva compte, vaig buscar la informació, vaig fer pressupostos, el pla de negoci i se'l vaig presentar a la meva mare i em va dir, doncs sí, molt bé, que això pot funcionar, tens raó, i si t'agrada, doncs tirem cap endavant. Altres aspectes que s'han de tindre en compte són els diners. Al cap i a la fi, crear un negoci des de zero és una cosa complexa i més quan ets jove. Mira, just anava a preguntar per això mateix. Entenc que finançar un local no és precisament un camí de roses, no? I com comentàvem a l'anterior podcast, tot i que el teu projecte surti al final, o sigui, no depèn de tu, sinó d'altres factors, no? Tot i que la idea sigui bona. L'emprenedora Lucía Té Ribas ens alerta, no?, d'aquests problemes amb què es troba la jovent emprenedor a l'hora de buscar finançament. Trobar la financiació adequada no és fàcil. Si no la tens ja de casa, és molt complicat, i més sent jove, perquè els bancs no et donen els crèdits així fàcilment, menys si has treballat els estius i no tens res més. D'altra banda, també és molt important tindre algú al teu costat, no?, que sàpigui guiar-te. Com mencionàvem, ser jove porta traves en aspectes econòmics, però alhora també som un blanc fàcil, no?, per qui vulgui enganyar-nos. Ningú ens prepara per saber llegir o entendre contractes, i crec que és molt important, no?, que sempre abans de firmar res estigui algú allà amb tu. Que s'informi molt, que vagi a totes les reunions possibles. Jo soc una persona molt tímida i feia molta cosa anar, però és necessari informar-te i que tothom t'orienti, perquè és molt difícil si no hi ha algú que t'està guiant pas per pas, sobretot en els tràmits, ajudes, t'has d'informar. Aquestes han sigut les claus que la Lucía, no?, ens ha donat, no?, sobre que a l'hora d'emprendre t'has d'informar molt bé de tot el que pugui passar. El local de Zas Ceràmics es troba a Salou. Creus que és un bon lloc per emprendre? Doncs molt bona pregunta, Ivonne. Mira, jo vaig fer com la Lucía. O sigui, la meva primera experiència d'anar a un local a pintar ceràmica també va ser a Barcelona, i crec que, bueno, que totes i tots ens passa una mica el mateix, no?, de pensar de, ojalà alguna cosa així a on visc. I, bueno, és que la Lucía ho ha fet. O sigui, a mi la veritat és que m'encanta poder tindre l'oportunitat de veure aquestes experiències a prop de casa meva. Podríem dir que aquests tipus de negocis s'han fet molt famosos o virals en les grans ciutats i, per tant, sembla que només puguin funcionar allà. Exacte, vull dir, per què no apostar per integrar aquests tipus de negocis en ciutats més petites? El cas de Saló, vull dir, tothom ho coneix perquè la festa i tal, però crec que al ser una zona de platja pot aportar molt més, no?, i aprofitar aquest encant per la seva ciutadania. Té Ribas exposa perquè va pensar que Salou era l'indret ideal per obrir el seu establiment. Salou és un bon lloc, té molt flux de gent, hi ha molta gent en segona residència que van i venen, i doncs pot ser una bona opció. Al final es confia. Si tu hi creus que el lloc on ho vols fer té potencial i que a sobre la teva idea es pot adaptar bé i créixer, pues avant. Mira, ara te faré jo una pregunta. Tu creus en els presentiments? Perquè m'estàs dient que s'ha de confiar, però realment estem parlant, per dir-ho d'alguna manera, d'una fe cega, no? Que fins que no te la jugues no pots saber si allò funciona. Jo sí. Al final, quan tu has estudiat tot mil vegades per a no cometre cap error, has de confiar en tu i acabar la feina feta. Crec que ningú s'esforça si pensa que el resultat no serà bo, i això és perquè tens aquesta corazonada. La Lucía també opina que és important fer cas als presentiments quan es vol obrir un local. Sempre perseguir la teva idea, perquè jo crec que si tens un presentiment de que alguna cosa pot funcionar-te, ho has de fer. Si tens l'oportunitat, que no tothom la pot tindre. Mira, jo reconec que també, o sigui, crec que en els presentiments, no?, i també en la llei aquesta d'atracció. Com podem veure, si les coses a Zas Ceràmiques estan anant bé, i he de dir que aquí servidora, o sigui, ha anat al local de la Lucía, ha pintat tasses i, bueno, entre altres objectes, no?, que tenen, i la veritat és que superbé. O sigui, a més, és que és això, que no necessites matina, per exemple, per anar a Barcelona, no?, per tindre aquesta experiència. Ja, sí, és veritat, així m'ho explica la seva propietària.
es nota el canvi de temporada, Salou, que som un nou comerç, però estic molt contenta. Tot va bé, l'Ajuntament s'ha posat en contacte amb nosaltres per fer tallers. La veritat que el boca a boca està funcionant superbé i ha tingut molt bona acollida i a tothom li agrada, a tothom repeteix. Me n'alegro moltíssim, no?, que li estigui anant superbé a la Lucía, no?, i fins i tot que el propi Ajuntament s'hi estigui involucrant. Per a mi els negocis així sempre són benvinguts i, bueno, què dir-te, Ivonne, ja tenim places per a desestressar-nos. Ja vaig anar fent reserva. I fins aquí l'episodi d'avui. Adéu, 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 això ha estat Converses amb Jove Cambra. Escoltat un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat, disponible al web rctgn.cat, a l'APP de Ràdio Ciutat de Tarragona i els principals distribuïdors de podcast.